L'exalcalde de Vinaròs del partit de Vinaròs Independent, el senyor Javier Balada, ha qüestionat les xifres escandaloses i manipulades, segons diu que conclou l'auditoria del passeig marítim de Vinaròs, encarregat per l'equip de govern actual del Partit Popular. Javier Balada ha especificat davant els mitjans de comunicació que les obres de renovació del passeig marítim de la ciutat van costar 4 milions d'euros més, però no el 140% de sobrecost que va denunciar el Partit Popular. El projecte bàsic d'execució, va dir, estava pressupostat en 13,1 milions d'euros i l'obra va acabar suposant una inversió de 17 milions d'euros degut bàsicament a tres modificacions. D'una banda, la construcció d'un mur de contenció a la primera fase. D'altra, la pavimentació amb pedra del Sénia menys grossa, suficient per al pas de peatons, i la tercera, la urbanització del carrer de l'Àngel. Balada va acusar als populars de manipular les xifres amb l'objectiu de tapar la seva inactivitat i desviar l'atenció dels seus problemes. L'exalcalde de Vinaròs, entre 2003 i 2007, i regidor d'Urbanisme la legislatura passada, va incidir en que les dues primeres fases de les obres del passeig es van pagar per part de l'Ajuntament amb el que van obtindre de la venda del solar de l'antic Matadero. Segons va dir, els diners que van traure de la venda dels hotels dels 1.200 metres quadrats del Matadero són els que es van destinar a la primera i segona fase del passeig. Cosa que vol dir que a l'Ajuntament aquesta obra li va costar patrimoni, però no diners. I les dues fases restants, la tercera i la quarta, van anar a càrrec de costes. Balada ha criticat també que no s'hagi convocat cap concurs al qual pogueren concórrer empreses per tal d'optar a realitzar l'auditoria i que l'empresa escollida ha dit pertany a Francisco Álvarez, el qual va dissenyar un projecte per al passeig l'any 2003 que va quedar aparcat en el canvi d'equip de govern, del qual el PBI i el PSPB formaven part i van voler promocionar el concurs més àmpliament.